Què tal? Bon vespre, com estan? És dilluns 8 de maig. Finalitzada la primera edició de la Fira Capital Pa a Sabadell després de 3 dies d'activitat al recinte firal de la ciutat. La proposta de Panàtics de descentralitzar el Congrés de Barcelona ha estat tot un èxit. Fira Sabadell ha plegat una cinquantena d'estants on professionals del pa han pogut fer demostracions i aprendre una mica més sobre l'ofici. Esquerra Republicana de Sabadell ha presentat aquest dilluns a la Fiscalia Anticorrupció una denúncia per presumpta prevaricació i corrupció per part del Partit dels Socialistes. La denúncia es fonamenta en les acusacions de l'extinent d'alcalde Jesús Rodríguez a través d'un correu electrònic en el qual apuntava irregularitats en les concessionàries Esmatza i Saba. En esports, el Club Natació Sabadell va superar per 15-4 l'Atlètic Barceloneta a la Finet Guard Aquàtics. Les jugadores de David Palma consoliden així la primera posició a la classificació i s'enfrontaran al Club Esportiu Mediterrani en les semifinals del play-off per alçar el títol de Lliga. I després del gran èxit de la Kings League, Gerard Piqué i Ibai Llanos anunciaven fa uns mesos la presentació de la Queens League. Aquest cap de setmana s'ha disputat la primera jornada i avui a l'informatiu volem conèixer una miqueta més en què consisteix aquesta lliga tan popular entre els joves. En parlarem amb una de les seves jugadores, la sabadellenca Carmina Beas. La Fira Sabadell Capital Pa ha tancat les portes després de 3 dies d'activitat constant. A Fira Sabadell, el Congrés, ideat per Panàtics, ha celebrat la seva tercera edició, allunyant-se de Barcelona, i ha plegat una cinquantena d'estants on s'hi han realitzat diverses demostracions, tallers i ponències dedicades als professionals de l'ofici. El pa ha estat un dels grans protagonistes del cap de setmana a la ciutat, perquè Fira Sabadell s'ha convertit en l'escenari de Sabadell Capital Pa, un congrés adreçat a professionals del sector de la fleca i la rebosteria, impulsat per Panàtics. Enguany s'ha celebrat la tercera edició, però la Cocapital Vallesana s'ha estrenat com a seu de l'esdeveniment que ha reunit experts internacionals. A banda de potenciar l'aprenentatge dels visitants a través de ponències i demostracions, s'ha fet una forta aposta pel producte de quilòmetre zero. És la tercera edició que fem i volíem donar no el nom de fira, sinó el nom de congrés, perquè és feta per i per als forners, i aquest any ho hem ampliat a pastissers i el ram de la pizzeria, i és per donar a conèixer el pa, que és el pa actual, i el pa del futur, que és el pa més sa, més natural, i difondre'l d'una manera el més àmplia possible. Les pizzas, les baguets o les empanades també han compartit espai amb altres productes necessaris per al bon desenvolupament d'un obrador, com és el cas dels electrodomèstics o la roba especialitzada. Les novetats més concretes en aquests moments són un tipus de maquinària molt més àgil, evidentment cuidant el que és tot el tema de la capa d'ozó, vol dir que utilitzant el que són components baixos amb el que pugui ser productes contaminants, per dir-ho d'una forma, i després a nivell d'elaboració són productes realment de quilòmetre zero, i la veritat és que l'elaboració és el que realment dignifica aquesta professió. Al llarg de les 3 jornades que han culminat aquest dilluns, s'ha posat en valor l'ofici, però la fira també ha comptat amb una vessant solidària perquè els excedents s'han donat a Càritas i la Creu Roja. Molt bona pinta, tots aquests productes. I continuem repassant el que ha passat aquest cap de setmana a la ciutat, perquè la CIPO ha organitzat la 15a edició del seu outlet solidari amb l'objectiu d'aconseguir 15.000 euros i les expectatives s'han superat i de ben lluny. L'entitat ha recaptat 16.500 euros que es destinaran a 2 projectes per atendre les necessitats dels usuaris i usuàries del centre ocupacional. Des de divendres i fins diumenge, CIPO Sabadell va organitzar l'Aulet Solidari de Primavera en una edició que va batre rècords de col·laboració gràcies a la participació de 21 marques i la posada a la venda de 4.350 peces de roba i complements que superen les xifres del darrer mercat. Hi ha molta feina, però és gratificant perquè és això, al final la gent respon, i sobretot també un reconeixement a l'equip de voluntaris i voluntàries que tenim, que si no seria possible. Per tant, sempre m'agrada fer aquest reconeixement perquè són un equip de 20-25 persones que des del principi, des d'etiquetar fins a classificar i ara a la venda, estan aquí donant-ho tot. Aquest any tenim un objectiu de fer una recaptació de 15.000 euros. La recaptació es destinarà al nou programa per fomentar el benestar dels usuaris i usuàries del centre ocupacional a través de l'art i de la interacció amb cavalls.
En aquest segon cas ja s'han dut a terme proves pilot i la intenció és començar amb la proposta al setembre, coincidint amb l'inici de curs. Aquesta alternativa solidària ha estat el motor per subvencionar altres projectes que ara són una realitat, com un programa de fisioteràpia, l'adequació de les naus de l'entitat a Castellà del Vallès o la inversió en recursos pedagògics destinats al mateix centre. I atenció perquè Esquerra ha fet un pas més i ha denunciat a la Fiscalia les presumptes irregularitats sobre les concessions a Esmatxa i Saba assenyalades per l'exregidor del Partit dels Socialistes, Jesús Rodríguez. Esquerra Republicana de Sabadell ha presentat aquest dilluns a la Fiscalia Anticorrupció una denúncia per presumpta prevaricació i corrupció per part del Partit dels Socialistes. La denúncia es fonamenta en les acusacions de l'extinent d'alcaldessa Jesús Rodríguez a través d'un correu electrònic en el qual s'apuntaven irregularitats en les concessions d'Esmatxa i Saba. Una vegada esgotada la via interna, tal com ho vaig dir en el ple, el grup municipal d'Esquerra Republicana no té cap altre camí que evidentment que fer el que correspon, que és ficar aquesta denúncia perquè sigui la justícia qui investigui aquests fets i es pugui arribar a la conclusió de què és el que ha passat aquí. Si és veritat el que ha denunciat el correu electrònic del senyor Rodríguez, si és veritat que s'han comès irregularitats contra la seva voluntat i que aquí haurien empreses beneficiades d'aquestes irregularitats, o si pel contrari tot s'ha fet correctament i no hi ha problema. A banda de la Fiscalia, els republicans també han traslladat el cas a l'Oficina Antifrau. Per la seva banda, el Partit dels Socialistes lamenta que Esquerra faci servir un fet tan delicat per embrutar la campanya electoral. Des del PSC titllen d'indigne que es faci servir la justícia com a comodí. Així ho han afirmat en un vídeo que el partit ha penjat a les seves xarxes socials. Vull denunciar públicament el fet de que Esquerra Republicana hagi portat a la justícia la destitució del regidor Jesús Rodríguez. En el seu moment, l'alcaldessa va explicar els fets, va aportar la documentació i ho va presentar davant de la Fiscalia. És un tema que està prou clar i que Esquerra Republicana ho porta a la justícia únicament amb la idea de desqualificar i fer pressió al PSC. Nosaltres, davant d'aquesta situació, només podem respondre amb propostes. A cada desqualificació, una proposta. Està clar que Esquerra Republicana a la campanya no li va bé. I en aquest moment, davant d'informacions que han aparegut aquests últims dies, molt positives per Sabadell en relació a la pressió fiscal, a la neteja o a la gestió, que ens situen com una ciutat capdavantera en Catalunya, pensem que Esquerra Republicana intenta fer això, desqualificar i fer front a aquestes informacions tan positives. I obrim plana esportiva perquè el Club Natació Sabadell ha consolidat la primera plaça a la Lliga Regular amb el triomf contra el Barceloneta per 15-4. A la Finetgor Aquàtics, les jugadores de David Palma s'enfrontaran al Club Esportiu Mediterrani a les semifinals del play-off per guanyar el títol i d'aquesta manera aconseguir el triplet. Victòria contundent del Club Natació Sabadell contra el Barceloneta per consumar definitivament la primera posició en Lliga Regular. Les de David Palma van signar un 15-4 a casa i ja pensen en les semifinals del play-off on s'enfrontaran al Mediterrani, amb el factor piscina a favor. Bueno, és un equip sempre perillós. Si donem el nostre nivell, jo crec que hauríem de classificar de cara a la final. El conjunt blanc i blau va mostrar un joc solvent, dominant el maig de principi a fi. El parcial al descans llarg era de 7-2 i les waterpolistes locals van mantenir la solidesa en defensa, encaixant només 2 gols a la represa. Martina Bonet, amb 2 dianes, va ser l'MVP d'un partit per temptejar el terreny de cara al dimarts, data fixada per disputar el primer duel pel títol. Tot i que l'objectiu col·lectiu és el triplet, des del club també s'analitza la situació pel que fa a la pròxima temporada. La guerra als despatxos és dura, és dura. A veure, hi ha molts equips que aposten, avui en dia la jugadora té moltes ofertes, tant la jugadora més experta com les joves també moltes vegades reben ofertes i has de fer una bona proposta econòmica, un bon plantejament a nivell de projecte que sigui atractiu per les jugadores. Crec que ja saben que l'any que ve no hi seré, però bueno, jo encara estic en aquest club, m'ha agradat molt poder jugar aquí, i sobretot pues, aspirar a poder guanyar una Lliga ara i sobretot poder haver guanyat una Champions.
En definitiva, l'Astralpool lluitarà per aixecar el trofeu que l'acrediti com a campió de la divisió d'honor i els pronòstics apunten que tot es decidirà en un carau creu contra Solim Mataró, replicant la final de la Copa d'Europa. Molta sort al club. I ja ho veuen, en futbol, felicitat al Centre d'Esports Sabadell, que va sumar un punt més en la seva visita a Alacant, on va jugar davant l'Intercity. El conjunt de Miquillador ja en té 46, una xifra que el situa novè a la classificació. Els arlequinats van arrencar el partit amb una errada que els va condemnar a encaixar el primer gol. Pilota caiguda del cel, indecisió entre Hortolà i César Morgado, i Aaron Pinyan aprofita per enviar la pilota al fons de la xarxa en el minut 3. El Sabadell va reaccionar, però en la represa, en el 58, Cristian Herrera va connectar una passada filtrada en Pau Víctor que va superar Manu Herrera, fregant l'esfèric amb la punta de la bota. El Sabadell va gaudir d'alguna ocasió més per endur-se els 3 punts, però els locals van mantenir el marcador intacte. És un punt més dolç que agre, realment, pel valor que té, perquè sumes fora de casa i això sempre és positiu contra un rival directe, que no et guanya el gol a veraix. Tenim 46, la setmana vinent a casa doncs, és el partit de l'any i haurem d'entrenar bé, haurem de continuar aquest camí i certificar-ho d'aquí 7 dies. I continuem amb més esport, perquè el tenis internacional ha estat present a la ciutat al llarg de la setmana amb la disputa de l'ITF World Tennis Tour masculí a les instal·lacions del Cercle Sabadellès. Divendres a la tarda es va disputar la final dels dobles i diumenge la de la competició individual. El torneig ha sumat més d'un centenar de duels i més de 100 esportistes d'arreu del món. Punt final a una setmana intensa de tenis al Cercle Sabadellès amb la celebració de la final individual de l'ITF World Tennis Tour masculí. El francès Mathias Bourget va vèncer Maxime Chazal en 2 sets, 2 hores i mitja de partit i una gran expectació a les graderies. Ni la pluja va aturar aquest igualat enfrontament, on el primer set es va decantar al tie-break i el segon amb un 5-4 a favor de Bourget. El duel pel títol, doncs, va reflectir a la perfecció que Sabadell ha estat l'escenari de partits d'alt nivell sobre la terra batuda. Aquest nivell de tennis, hi ha moltes sorpreses cada setmana. Van començar els 8 caps de sèries i a la final no n'hi ha arribat cap. Però ara parlava amb el guanyador i m'ha felicitat, i amb el seu tècnic, dient-nos que són unes instal·lacions nice. Dius que és espectacular, dius, tot el club, la instal·lació, el servei, el restaurant, són instal·lacions que no en som conscients del tot del privilegi que tenim i quan venen de fora i t'ho fan veure és que segurament hi ha algun element que diferència respecte als altres. Més d'un centenar d'enfrontaments entre tenistes d'una trentena de nacionalitats han omplert les pistes del Cercle durant les 3 rondes d'aquest torneig internacional. Laura Reyes, regidora d'Esports de l'Ajuntament de Sabadell, i Lluís Mates, impulsor del Visit Sabadell, tampoc es van perdre la cita. I en bàsquet, l'Escola Pia va signar una victòria crucial per mantenir-se a Primera Catalana. Els jugadors de Raúl Pellitero van guanyar el Minguella, tercer classificat, amb un Pia Garden ple d'ambient i superant la pròrroga, que es va tancar amb el definitiu 65-60. L'equip està obligat a vèncer els 2 partits que li queden per salvar-se. L'absolut masculí del bàsquet Pia apura les opcions de mantenir-se a Primera Catalana gràcies a una ajustada victòria amb pròrroga inclosa per 65-60 contra l'Associació Esportiva Minguella de Badalona, tercera a la classificació. Els de Raúl Pellitero van arrencar el maig amb determinació i un parcial de 20-8 al primer quart. La dinàmica ascendent es va mantenir durant els segons 10 i els sabadellencs van marxar vestidors amb un més 8 a l'electrònic. A la represa, però, els visitants van iniciar la seva particular remuntada, guanyant el tercer quart per 10 punts a 20 i arribant a l'últim tram per davant. La Pia, amb l'alè de l'afició, va saber patir durant els últims instants i 2 errades consecutives a la línia de tir lliure per part del Minguella, a falta de 8 dècimes, van portar el partit a la pròrroga amb un 57-57 al marcador. Tot i que els badalonins van colpejar primer de 3, la Pia, necessitada del triomf, va tornar a posar-se per davant, aquest cop de manera definitiva. Xavi Devesa va ser el jugador més destacat dels locals, amb 10 punts, 6 dels quals des de la línia de 6-75. Hem tret des de la defensa el partit, perquè realment deixar un equip com Minguella, amb prova incluïda, 60 punts, és per treure's el sombrero, vale, de xapó, i jo crec que aquesta identitat que hem creat durant tota la temporada la tenim molt assumida. A banda de l'enfrontament, l'entitat esportiva va fer un sentit homenatge en memòria de Pepe Prat, una persona clau en la història d'aquest club sabadellenc.
El 6è Campionat d'Europa de Karate Kyokushin, celebrat a la pista coberta de Sant Oleguer, va reunir més de 2.000 persones que van gaudir dels moviments de la kata i les batalles del comitè. El Club Karate Dojo va ser el seu principal organitzador, on van competir-hi mig miler d'esportistes internacionals. 500 karateques i més de 2.000 espectadors van omplir la pista coberta d'atletisme dissabte en el marc del 6è Campionat d'Europa de Karate Kyokushin. L'esdeveniment va aplegar esportistes de 23 nacionalitats, posant Sabadell en el mapa de les arts marcials europees. El Club Karate Dojo Sabadell va organitzar la competició per primera vegada, tot i que ja comptava amb l'experiència de preparar l'Spanish Open a la ciutat. Han sigut més de 3.000 persones voltant per Sabadell durant 3 dies i molt content amb el resultat. Totes les competicions són emocionants, sobretot les que toquen de prop, totes les que són de la meva escola, que són de Dojo Sabadell, que hem sortit 24 persones. L'europeu va acollir dues modalitats diferents. El comitè, també conegut com a combat, i la kata, referent als exercicis individuals que precisament van obrir la jornada matinal. A mig matí van disputar-se els primers combats dels tatamis i la festa va culminar a les 9 del vespre amb l'entrega de premis. I avui acabem parlant de futbol, però d'un futbol diferent. Després del gran èxit de la Kings League, avui també en parlarem, Gerard Piqué, l'exfutbolista, i Ibai Llanos, el conegut streamer, anunciaven a finals del mes de febrer la Queens League. Aquest cap de setmana s'ha disputat la primera jornada i per saber-ne més sobre aquesta lliga tan popular, avui ens acompanya a l'informatiu una de les jugadores sabadellenques que hi participen, que és la Carmina Beas. Carmina, què tal, com estàs? Bona tarda, què tal? Benvinguda a l'informatiu. És molt diferent, no? Explica'ns una mica, perquè clar, és tot un invent, això de la Kings, la Queens, per la gent que ens estigui veient i digui, això què és exactament? Bueno, és una forma, jo diria, de veure diferent el futbol, en aquest cas el futbol 7, i és un espectacle que al final es juga i juguem i tot, però hi ha com una sèrie de normes i històries que ho fan que sigui molt més espectacle, diguéssim. Ah, perquè hi ha normes, cartes, traieu jugadores del camp en certs minuts, sí. Gols dobles, potser el vostre Daus. President o la presidenta de baixar a tirar un penal, tot plegat és, deies, una mica un espectacle, no? Sí, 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 jo crec que és una mica la idea que es té. A la Kings, que és la versió masculina, evidentment, tenim jugadors de Sabadell, no podien faltar tampoc a la Queens. Carmina, com és això de donar el pas i dir, em presento i a veure si m'agafen? Va ser una història, vull dir, va ser molt tens tot, molts nervis, perquè al final és un... vols anar allà, vull dir, jo volia anar molt allà i vaig intentar perseguir amb tota la meva energia i bueno, molta tensió en aquest sentit. Clar, perquè imagino que per vosaltres és una oportunitat, no? Clar. Després parlarem de xifres, però és una barbaritat el que està aconseguint aquesta lliga. Sí, sí, sí. És una oportunitat. No ho saps fins que no, suposo, fins que no estàs dins o així i veus com la moguda que és realment i tot, però sí que veus que hi ha algú allà que, si estàs allà, anem bé. Mm-hmm. Carmina, no ho hem dit, però a part de ser jugadora dels Bayern, si no m'equivoco, ets jugadora del Sabadell, de futbol sala. Sí. Com és això de compaginar? Perquè clar, imagino que no ha de ser fàcil. Partits en cap de setmana també, imagino que també a la Queens també entreneu. Sí, de fet ara estem entrenant molt. Les primeres dues setmanes vam entrenar uns 4 dies, més o menys, i ara suposo que començarem a rebaixar, però intentar combinar amb els entrenos del Sabadell també i els partits. Però com que ja s'està acabant la Lliga, és molt més fàcil. Sí, sí, ara en teoria ho has de tenir més... Queda un partit fàcil, només, no? Uh-huh. I aquest no el podré jugar, però ja està, quasi. Parlem una miqueta de la repercussió, Carmina. Aquest dissabte crec que us veiem més de 100.000 persones amb moltes estones d'aquests partits, perquè hem de dir que és una lliga que els partits es juguen un dia, tots seguits, és a dir, que podem gaudir de totes, diguem, tots els partits de la jornada el mateix dia i de forma consecutiva. Clar, els jugadors de la Kings ja ho han notat. Vosaltres també esteu notant aquesta repercussió? Jo crec que és diferent, però sí. O sigui, sí que és veritat que és molt més a poc, igual. També és una jornada que portem, vull dir, encara suposo que s'han de conèixer o ens han de conèixer i tot, però sí que va augmentant, a poc.
fa una mica de vertigen, perquè clar, estem parlant d'unes xifres, clar, teniu al costat persones molt influents, no sé tu com, en aquest sentit, com tu ho prens? Jo crec que són coses que fins que no les vius directament, no saps, pots saber moltes coses, perquè al final estem envoltats d'això, realment, però fins que no estàs allà, suposo que no n'ets del tot conscient. Però l'important crec que és estar afrontant-ho cap a un camí bo. Llavors entenem que serà positiu. Jugadora dels Buller, no sé, ja ho puc parlar, imagino, amb els dos germans Buller. Sí. Com ha estat aquest primer contacte? Bé, correcte. Sobretot amb els entrenadors, més que res hem estat, i amb les jugadores i més l'estaf. I llavors els germans estan... En alguns moments sí que hem coincidit, però clar, són moltes jugadores també, però molt bé, molt bé. Molt bon rotllo amb l'equip, tot, sí. I aspiracions? És molt d'hora, ara ho deies, clar, us heu de conèixer, no?, fins i tot. Sí. Però ja veieu alguna cosa, que podeu fer alguna cosa en aquesta Queens? Bueno, jo el que veig, sobretot, és que hi ha moltes portes a obrir. Això és la sensació que em dona. Llavors, més que veure algun camí molt clar, veig moltes portes obertes, que a partir d'aquí és agafar les oportunitats o el que sigui que es vingui, però veig opcions. No sé cap a quin camí o l'altre, però sí. Anem a parlar una miqueta d'aquesta primera jornada, que es va jugar dissabte. Clar, abans deia jo, us van seguir més de 100.000 espectadors en alguns moments, i potser la gent ens està veient i diu, però on? On es veu això? No, perquè ara sí que hem vist que la Kings es pot veure a 4, un partit de la jornada. Sí, el de les 8. El de les 8. En el vostre cas, de moment, en la plataforma habitual, no?, que és a través d'internet, a través de Twitch, sí. YouTube, etc. Sí, en aquest cas sí, perquè ens tocava a les 9 el partit, i el següent ens toca a les 6, o sigui que no podrem veure-ho per la 4, però sí que en algun moment suposo que ens tocarà. Clar, parlant una mica d'aquest primer partit, va estar, bueno, tan igualat que vau haver d'anar als penals. Com va ser? Va ser... Per una part va ser molt tens, perquè crec que vam jugar molt bé i aquesta part ens l'emportem, jo crec. I al final els penals són una loteria, els shootouts. Vull dir que... Una mica agridulce, però bé, o sigui, l'equip està content. Ja us heu acostumat a aquestes normes que et tornen bojos als partits? És molt difícil de gestionar, encara imagino, no? Sí, perquè és que al final... Bé, jo personalment no, però... Perquè al final és com que estàs super dins del joc o el que sigui i de cop et treuen un dau allà i tal, però clar, fa divertit, no?, també. Que no és el futbol de tota la vida, és diferent, és guai. Teníem la Kings, que ja ha gaudit d'aquest primer split, ja s'ha disputat aquesta primera part, i ha arribat la Queens. També és una manera, no?, de seguir visibilitzant l'esport femení, el futbol femení. Sí. Imagino que, clar, és una plataforma també importantíssima. Per nosaltres jo crec que és molt, molt positiu, això. Crec que és una manera de guanyar una mica i de pujar una mica l'esport femení, sobretot, en general. Igual d'aquí surten més coses de tots els esports o el que sigui, però ens dona molt... Bueno, ens motiva, jo crec. Ara ho dèiem, primer partit, derrota ajustada contra el Barrio. Aquesta setmana contra qui jugueu? Hòstia, ara no ho sé. Bueno, estarem pendents. Ara no ho sé. Dissabte, ens deies a les 6. Estarem pendents d'aquest partit, Carmina. I avui crec que veiem un Twitter de Buller, d'aquesta jugadora número 11, que clar, ens estem acostumant a que siguin noms destacats. Què ens pots dir? No sé si sabeu alguna cosa o esteu com nosaltres esperant la sorpresa. Sabem alguna cosa, sí? Però crec que encara no es pot dir. Estan esperant una mica a que passin coses, crec. Nom potent per això? Sí, ho és, sí. Sí, ho és. Doncs estarem... Creiem que sí. Estarem pendents. Carmina Vegas, jugadora de la Queens League, sabadellenca, que s'ha sumat també a molts i moltes altres jugadores. Molta sort i moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies a vosaltres. Avui hem tingut un dia rúfol, però les altes temperatures hi han deixat veure alguna màniga curta als carrers de la ciutat. El nostre company, Luis Mi Pérez, ens ofereix ara la previsió del temps.
Les últimes jornades estem tenint un reguitzell de fenòmens meteorològics a Catalunya. Hola, què tal? El cap de setmana amb ruixats i tempestes, sobretot ahir. Avui una jornada molt més tranquil·la. Temperatura que ha tornat a tirar cap amunt. Per tant, aquesta mena de tobogans de temperatura. De moment, demà, la mateixa cola que avui, o fins i tot una mica més, i a partir del dimecres, una temperatura que punxarà. Però això ho veurem després. De moment, el que tenim per endavant les immediates hores és aquest temps més aviat tranquil encara. De fet, el dimarts al matí despertarem amb núvols, però molt esquifits, molt prims, núvols completament descafeïnats. Seran els núvols que es coneixen com a cirrus, cirroestrats o cirrocúmulus. No us farem un examen ara, però són núvols prims que són molt poc destacables. El vent, de moment, demà al matí serà feble, més aviat de garbí ja, i la temperatura al matí ja agradable. Moltes temperatures, com podeu comprovar, al voltant dels 10, 12, 13 graus a les comarques de Girona, 13, 14 graus cap a les de Tarragona i Lleida, i fins i tot a l'àrea metropolitana de Barcelona, tocat al mar, ja 15, 16 graus o 17, per tant, un ambient suau. Demà a la tarda arriben més núvols, s'anirà carregant el cel ràpidament, vindrà un front des de França i des de l'Aragó que anirà escombrant tot Catalunya i farà que demà a la tarda i vespre doncs acabi plovent al Pirineu, Prepirineu, comarques de Girona, i ja demà a la nit aquesta pluja també afectarà la Catalunya central, comarques de Barcelona i les de Tarragona. La matinada més aviat de dimecres hi haurà algun patac d'aigua bastant fort al camp de Tarragona o al sud de Barcelona. Mentre no hi arribin aquestes pluges, doncs demà a la tarda l'ambient serà més càlid, fins i tot que avui. Mireu, per exemple, a Barcelona 25 graus, 23 a Tarragona. En tindrem 26, entre 26 i 28 a Girona, 31 graus a Lleida. Per tant, mentre no hi plogui, demà a la tarda farà calor. I a últimes hores de la tarda també començarà a entrar el vent de tramuntana cap a l'Empordà. I l'abans de previsió, que bàsicament ens porta un dimecres i un dijous de menys calor, punxa aquesta temperatura, es notarà molt més dijous, i dimecres amb alguns ruixats a primeres hores del matí entre la costa tarragonina i la de Barcelona. Dimecres a la tarda, ruixats a les comarques de Girona. De moment, espaiats aquests xàfecs. I sí que dijous serà un dia més tempestuós i atenció durant la tarda, perquè a les comarques de Girona i Barcelona acabaran espetegant bones tamborinades. Doncs sembla que tindrem uns dies moguts. Això és tot, a continuació no us perdeu un nou programa de l'Arlequinata. Avui ens visita el jugador del Centre d'Esports Sabadell, Juanmi Carrión. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin una molt bona nit.